Estic passant les sigles. Hem de donar-li un parell de voltes, això. Recovery... Era extract... Recovery, extract... Penis... What? Qué bueno. Em deixem de fer els autistes, tio. Però si t'estem esperant a tu. Jo no tinc ninguna partida guardada, així que qui vulgui crear-la... No teníem una mitjans? Cada ahir no ens vam quedar. Te'n vas anar tu, em sembla, amb la cara puta lleu i vam morir. Oh, tenim una pipa, La loco! pipa. El que no sé és aquesta partida guardada tindrà les coses noves. Sí, perquè aquest ítem és nou, al Sander aquest. Perquè tu saps tot sempre, tio, Cristian, no ho entenc. Perquè és un ítem nou i només surt aquest joc. Un puto ojo, Un un puto ojo. ull ficat a sota i trenca contacte. No gastis bales amb això perquè no dona oro, em sembla. Dame, tío. No dona ni una. Bombona de butano. Crec que la vaig aportar directament al... Deixa de portar directament al d'esto perquè no em fio. De mi, no de vosaltres. Cuidado, Pau, cuidado. Per què l'ha tirat com... Amagat. Pum, la americana, hija de puta. Bé, no, si veus algun monstre a la meva esquena, digue-m'ho. Sí, claro. O pels jajas no m'ho digues, però jo què sé. Jo he corregut fins aquí. Ah! Estàs bé? Sí, però la pistola. M'ha tirat la pistola. Au. Buah, com puja el comptador. Topa adentro, Sí, aquí. Corre. Anem. Oh my god. No sé si he mort. Sí, està mort, sí. Veus alguna cosa, Cristian? Sí, Llonguits, hola. Ara que sóc la teva Yes. Que no mor. Corre, Joan! Salva't! Va, que ens n'anem. Dale, Juan! Let's fucking go! Let's go! Dios, qué tensión. Quina manera de gastar, Cristian. Sí, ara morirem a les partides. No, home, no digues això. A Hogwarts. Let's go! Putas, Harry. Putas. ¡Uy, la paraste de pecho, Colorado! Sí, heu mirat a dalt si hi ha alguna cosa? No, no hi ha res, he mirat ja. Ja, Ai! totalment. Vaya merda de loot, no, que hi ha? Un puto. Vine aquí. Chefecito. Al niño, el hijo de puta. Hay que matar al niño. El puto. No, Vine per mi, tio. que no había trancado ni un. Yo, hijo de puta. Eres tan feo porque tu madre te parió por el culo. Le puc treure algo del indestructible ara que ja el tenim. Sí, treu-li. Això feia alguna cosa? No. Bé. Hòstia, espera. Joder, macho, el mínim roce. I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. No. Està aquí. Aquí dalt. Oh, una potion. Sí. Cuidado! Pau. M'he amagat. Cristian, cuidado, Cristian. No ho sap ella, que bé. Cristian, cuidado, Cristian. Bye. Ah, tío, vamos a hacer puto tío, la puta. Hem perdut el Juan. Ha anat darrere, tio. Cristian. I al final el pobre rebotell, tio. Ja l'he escoltat al bitxo que des de l'extracció, saps? Vamos.
Me fumo un porrito allí dentro. Así me he quedado. La robe no la tienes que mirar. Porque, mira, ya Señora, señora. Puta la señora. Ok. El día de los microinfartos, chaval. Oh my god. Vale, vale. I ara sí, cap a dintre tot. Oh, man. Vamos, huevones, córranle. Lo consiguieron. Hostia, la muñeca. Fuck. Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house? Ah. és el riure. Bye. Si els bitxos els tirem ens donen recompensa també. Clar, els tirem al foso. Sí. Yo lo empujo desde ahí. Que la meta estará impresionada con mis 3 centímetros. Pura furia. No, no, no. No jodas. Brother. Va, flip. El piano ha fet un molinet, saps? Això sense els drons hagués arribat... Buah! Si hagués arribat. Vale, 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 bicho. És el caballero, o com es digui. Hòstia, vale, pues va. Sí, està aquí en la sala aquesta. L'intentem o què? És que també es pot tirar a nosaltres, tio. Des de l'altra banda, justament. Si estigués davant, encara. Amb la pistola també s'esconeix, eh? Bueno, està corregint. Métele chispazo y pa'l Bien. Hem perdut el Juan? No ho sé, s'està fumant un tabac. Hòstia, un bujero aquí. My god. Buah. Joan, t'has caigut o algo? Ah, està aquí. Adentro, papo. Au. Vamos. Aquesta ja morí, no? Calla, calla. Hauria sortit com una mà entre la cara. No... Bueno, Christian, rip. Que no sé què vol ser. No vaig dir-te res, tio. Fuck. Christian, vine. Que vindrà per tu. L'enxufem aquí i la tirem pel foso. Foteu-li! Por el pozo. No, hija de puta. Oh, hi ha un altre bitxo per aquí, eh? El ciego, no? Collons. No, Cristian es una maricón. Cuidado, Cristian, cuidado. Amagat. L'enxufo, el viejo. Aprofiteu ara que estan tots els bitxos morts. Voy corriendo, sí, let's fucking go. Me cago en... I can't see, man. I'm so retarded. No, s'ha caigut per el pozo. Bien. Au. No! Pau. Què passa? Per sort tampoc era molta pasta, eren 10.000, no? Ha sigut Des de la teva perspectiva deu haver sigut molt bo, la veritat. Ha sigut horrible, tio. Un senyor con pistola. I'm gonna fuck you up. Ja està, l'he matat. Nois? Hola?
My brother is dead. ¡No! My brother. Merda, no arriba. Fuck! Bueno, si és aquí i agafo algú ràpid. A veure si trobo alguna merda. ¡No, la planta! Dios. I la planta s'ha carregat l'altre bit. Dios, le foto 30 tiros al fidaputa y no es moría, tío. Eres tan feo porque tu madre te parió por el culo, hijo de puta.